Aquí comencem ja el que és Torroella de Montgrí, el que ja és, diguem-ho així, el començament d'aquest any 2014, el camí de ronda. Comencem aquí a Torroella, avui farem una circular fins a Begur, Pals, Begur, i tornarem per aquí darrere la Gola. I bueno, aviam si anem avançant. De moment el dia és esplèndid avui. Jo soc la resurrecció i la vida. Els qui creuen en mi encara que morin viuran. I tots els qui viuen i creuen en mi no moriran mai més. Això és Tamariu. Sant Antoni de Calonge i Palamós. Que ses ovelles manava cada jorn de sol a sol amb sa flauta acompanyant eixa tonada cantava, eixa tonada cantava. Com serà el mar? Serà blau i gran com diuen. Serà veritat que de nit és com la plata. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada. Has vist el mar? Tota la vida he viscut aquí del pla a la muntanya i fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un Mediterrani que em té l'encís de donzella. Sé que hi ha
sé que hi ha mar a Calella, on les ones van i venen al compàs de l'havanera. És com la plata. Tossa de mar. I ben constipat jo que estic. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada. Has vist el mar. Tota la vida he viscut aquí del pla a la muntanya i fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un Mediterrani que en tenen 6 de donzella. A un poble de pescadors, entre el mar i la muntanya, una mare al seu fill li inculcà que fora frare a dalt d'un vell monestir. Un jove embebit de frare, tot contemplant el blau mar, tot contemplant el blau mar. Així a sa mare li parla: mare, vull ser pescador, no m'ho privis, dolça mare. Ja sé amb quanta buidor et deixà l'amor del pare. Mare, vull ser pescador, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador. I malgrat el teu dolor, jo tinc les venes salades. Mare, vull fer-me la mar, mare, vull fer-me la mar, i que em bresin les onades. A un poble de pescadors, davant la Verge del Carme, prega una mare amb fervor, veient la mare brivada. Prega que torni el seu fill, que marxa amb la mare en calma, i mentre resa plorant en aquell precís instant. Avui estem fent el camí aquesta etapa, i ja veurem com ens en sortirem, perquè ara estic a Blanes intentant sortir, però el cotxe el tinc a Mataró, he pujat en tren, i m'agradaria fer des d'aquí fins a Mataró bordejant el mar. Això no sé si ho podré aconseguir o no, perquè l'etapa em t'envia cap endins, cap a Tordera i tal, per l'interior, però això no m'agrada. De moment no ho sé, a veure com sortirà la cosa. D'aquí fins a Mataró marca 38 quilòmetres i fa bastanta calor avui. Bueno, veurem com ens en sortim. I ja comencem amb les putadetes. Evidentment aquí no es pot travessar. És la desembocadura del riu Tordera. Bueno, posar les qüestions enrere i a veure per on travessem. Apa, Jaume, i anar fent. Vaig conèixer un vell pastor
que ses ovelles manava. Cada jorn de sol a sol, amb sa flauta acompanyant, eixa tonada cantava. Eixa tonada cantava. Com serà el mar? Serà blau i gran com diuen. Serà veritat que de nit és com la plata. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'una altra contrada. Has vist Comencem aquesta etapa que anirem des d'aquí, des de Sants, que hem començat, fins a Castelldefels. És ben bé per sortir de Barcelona ja i enfilar cap a Sitges.
comencem aquí a Gavà i en principi la idea seria arribar a Sitges. El que passa com que hi ha el tema de les costes de Garraf entremig, veurem com va. Ara ens anirem acostant a la platja i marxarem cap a Castelldefels i després ja ho veurem. Fa molta xafogó avui. Avui estem fotent una bona suada, fa molta xafogó i la pujada des de baix a Port Ginesta fins aquí ha sigut força dura. Però per les costes no es pot anar. Estem arribant al Garraf. Ho estem fent per aquest corriol. Mare, vull ser pescador, no m'ho privis, dolça mare. Ja sé amb quanta buidor et deixar l'amor del pare. Mare, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el teu dolor, jo tinc les venes salades. Mare, vull fer-me la mare, vull fer-me la mare, i que em bresin les onades. Portem 31 quilòmetres. Ja hem passat Sitges i en 3 quilòmetres més arribarem a Vilanova i la Geltrú, que és on tenim el cotxe. Fa molta calor. I porto 6 hores 24 caminant. Són les 3 de la tarda. Quasi anar. Desert ni buit, si em dis de vent recollint tanta llum dispersa, si amb els mots i el sentiment sabem vestir l'aixopluc de tots els designis, convertits per tant d'amor en l'horitzó que dibuixen ocells i veles. I aquest lloc és on preparàvem la mitja marató. Quins records. Avui engeguem aquí i anirem marxant doncs, cap avall. Fa molta calor i veurem on arribem. Sempre vibrar, que
amb el seu ritme incessant ens empenya a créixer. Lentament comença el El fondo és Cubelles. lentament l'ombra dels anys, plujador, domini encès, cap secret no ens és secret, pel pendent d'aquesta llum no hi haurà desert ni buit. Tenim aigua fresca. Estem al quilòmetre 26 i portem 4 hores 20. Caminant per la sorra, quilòmetre 29. Ara sortim de Torredembarra. Estem al quilòmetre 35 i són les 2:10 de la tarda. De la calor només no en parlem. Aquí a Altafulla, que és on ho vam deixar l'últim dia. Veurem on arribarem, fa calor, és 15 d'agost, però bueno, avui, no sé, tenia necessitat de sortir. Quan ja tot ha passat, cremats per la veritat i cridant, podré tornar enrere quan estigui massa lluny, podré tornar enrere quan
quan no sigui massa tard, podré tornar enrere. Quan no estigui massa lluny, podré tornar enrere. Quan no sigui massa tard. Som germans d'un camí que no ha tingut mai sortida. Estem arribant a Tarragona. Queden 2 quilòmetres. El futur és la foscor i que el negre és el color d'una bandera bruta i plena de sang que els hi han posat a les mans, però no es rendeixen, somien il·lusions, fent himnes de cançons i cridant. Estem a Tarragona. Bon dia. Ara anirem marxant en direcció a Cambrils. I bueno, aviam com anem. Una etapa més. Bueno, ja estem caminant. Fa 5 quilòmetres que hem sortit de Tarragona. La veritat és que aquesta sortida és molt lletja, tal com ens pensàvem, perquè és tota la zona, és per la zona industrial. Estan caient gotes. Es veu molt clar que sortirà el sol. Però bueno, està bé el dia, és interessant. Bueno, anem marxant. PortAventura. A Cambrils. Aquí comencem una nova etapa que ja ens va costant cap al Delta de l'Ebre. Avui no crec que hi arribi. Ens quedarem... Bueno, primer ve Hospitalet de l'Infant i després ja ho veurem, cap a l'Ametlla. Quan la vegis sola, prop la quieta onada, fora-te-li besada, que li envio més fervent. Digue-li que sento dolça melangia i que en ella penso en tot moment. Oh, si guai que cada dia el mar pogués travessar fins a arribar a la platja on t'endolces. Està esquitxada. Que fresqueta està l'aigua.
quan la vegi sola, prop la quieta onada, porta-li besada, que li envio més caravell. Digue-li que sento dolça melangia i que m'he de A l'Hospitalet de l'Infant. Portem gairebé 20 quilòmetres i gairebé 4 hores. Fa bastanta calor. Estem aquí encallats i allà del fondo és la central nuclear de Vandellòs. I aquí ja no es pot passar, es veu que ho tenen tot ballat. O sigui que aquí hem de parar. Ara anem a fer una bestiesa, després de superar el tema del tren, malgrat m'han dit que podria ser que no pogués passar. Estic anant per aquí al costat del mar, bordejant la central nuclear. Quan arribi a aquella punta veurem si em deixen passar. Avui me l'estic jugant, però bueno. Bueno, finalment, i com era de preveure, tenim que fer marxa enrere. M'ha parat el cotxe de seguretat i diu que no puc continuar. A part que queda tancat el tros allà de l'aigua. Bueno, una aventura més. Quin pinxasso. Encara estem a 7 quilòmetres de l'Ametlla. Mare, ja són les 4 de la tarda. Quants camins la m'haurà de passar abans que arribi a ser algú? Quants mars haurà de creuar un colom Estem arribant a l'Ampolla. per dormir La veritat és que el camí és molt a maco. la platja segur? Fa aquest dia de pluja, per això que, bueno, que al fons ja ho deien que plouria. Però avui necessitava fer això. Canons més hauran de disparar abans que per fi es quedin muts. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent.
Quantes vegades podrem abans d'arribar a veure el cel? Quantes orelles haurem de tenir per sentir Hem arribat com a l'Ampolla. ploren arreu? Quantes morts més ens caldran? Ara estem realment a lo que és la desembocadura de l'Ebre. Aquí ja és el final del riu. Això és immens, això del delta. I la de mosquits que hi ha. El que passa que els mosquits estan més cap a l'interior, cap a les llacunes. Aquí, al costat del mar, no n'hi ha tants. El que hi ha és molta gent. Bueno, avui sí que comencem aquí a Sant Carles. En principi ha de ser ja, ara sí que ja és l'últim dia en quant al camí de Ronda Catalunya, perquè la frontera està aquí a 15-20 quilòmetres.
Per tant, avui sí que acabarem Catalunya i, com he dit altres vegades, veurem què farem a partir d'ara.